Hola. Bona tarda. Benvinguts a la cerimònia de lliurament de la 32a edició del concurs literari de Nou Barris. Som la Lali i el Carles i la Lali, i estem molt contents que ens hagueu convidat a acompanyar-vos. Nosaltres, el Carles i la Lali, som poesia secreta. Està sempre embriac. Tot és aquí, és l'única qüestió. Per no sentir l'horrible càrrega del temps que destrossa les vostres espatlles i us inclina cap al terra, cal que us embriagueu sense parar. Però de què? De vi? De poesia? O de virtut? El vostre gust. Però embriagueu-vos. I si alguna vegada sobre els graons d'un palau, sobre l'herba verda d'un fossat, en la solitud trista de la vostra cambra, us desperteu, l'embriaguesa ja disminuïda i desapareguda, demaneu al vent, a l'onada, a l'estrella, a l'ocell, al rellotge, a tot el que fuig, a tot el que gemega, a tot el que roda, a tot el que canta, a tot el que parla, demaneu-los quina hora és. I el vent, l'onada, l'estrella, l'ocell i el rellotge us respondran. És l'hora d'embriagar-se, per no ser els esclaus martiritzats del temps. Embriagueu-vos, embriagueu-vos sense parar, de vi, de poesia o de virtut, al vostre gust. Embriagueu-vos és el que deia Baudelaire. Crec que no ha arribat a funcionar. Heu sentit la guitarra i el... Sí? D'acord, és un altre micròfon i ara aquest l'hem de posar ben lluny. Embriagueu-vos, deia Charles Baudelaire. Emborratxeu-vos de poesia, de poesia, de paraules i de música. No sé cap on he d'anar. D'això és del que ens volem embriagar i emborratxar avui. De les vostres paraules, de la vostra creativitat, de les vostres paraules cosides en forma de poesia, en forma de conte, en forma de narració o en forma de relat. Aquest vespre farem les dues coses, premis i poesia, perquè la poesia casa amb tot, ja ho veureu. Comencem donant la benvinguda a les autoritats que ens acompanyen. Moltes gràcies per ser-hi, la diputada i veïna Carmen Andrés, i moltes gràcies també al conseller Andrés Rodríguez, conseller de Comerç i conseller del barri de Vilapiscina i de Torrellobeta. Gràcies per acompanyar-nos i per donar suport a la cultura, a la literatura, a la creativitat. 32 anys no són molt pocs, són molts, molts anys, i creixent. Aquesta és la 32a edició d'aquest concurs literari, un concurs que creix. Ara us diré algunes dades molt interessants i curioses i que ens han de fer pensar. Aquest any en total hi han participat 191 persones, 100 dones i 91 homes. La convocatòria es va tancar abans de començar la pandèmia, per tant no té res a veure amb un afany d'escriure mentre estem tancats, sinó que tots els que heu escrit, en aquest cas, segurament heu continuat escrivint, però tots els que heu escrit i heu presentat els vostres treballs al premi, ho heu fet abans de la pandèmia. La procedència, des d'on ens ha escrit la gent,
D'aquests 191 treballs, 42 són del barri, de 9 barris del districte, 39 de la resta de Barcelona, 65 de fora de Barcelona, de Catalunya, 5 de fora de Catalunya, un, per exemple, des de Frankfurt. És a dir, aquest premi ja té una dimensió molt més que considerable. Les edats també us puc dir. Hi ha hagut, per segments, 28 persones d'entre 15 i 30 anys, 113 persones d'entre 31 i 65 anys i 25 de més de 65. Com a anècdota, com a detall, com a característica i com a cosa per fer estimar més aquests premis, la concursant, la participant, l'escriptora més jove és de 15 anys, la Mercè Soleil, i la més gran de 89 anys. Això dona una mica la mesura, la dimensió d'aquest premi. 89 anys, uau! I 15, 15 és una molt bona notícia. Vol dir que la joventut és creativa i també té coses a dir. La poesia és una arma carregada de futur, deia el poeta Celaya. La poesia és la paraula amb música. La poesia és la música amb paraula. I la música i la paraula són les nostres armes de combat pacífic per fer un món millor. La poesia i la paraula, n'estem convençuts, són una arma de construcció massiva contra totes les armes de destrucció massiva que volen aniquilar les persones, les diferències i les cultures. La poesia és una arma de construcció massiva. Nosaltres, ho som nosaltres dos i ho sou tots els que som aquí ara, som la paraula. Som la paraula i som el compromís que es pren amb la paraula. Penseu-hi, pensa-ho. Pensa-ho és el que va escriure Gunther Eich, el poeta Gunther Eich, denunciant el que havia passat en la Segona Guerra Mundial. Ell ho va escriure als anys 50, però estic segura que avui, veient moltes de les coses que passen, ho podria tornar a escriure perfectament igual. Pensa-ho. És enemic de l'home i que el que vol és destruir. Pensa-ho sempre, pensa-ho ara, per un moment, en aquest mes d'abril. Sota aquest cel ennuvolat, mentre et sembla sentir com un tènue cruixit que tot allò que viu està creixent, les noies arrenquen els cars sota el camp de la losa. Mentre assaboreixes el vi als cellers de Randersacker o culls taronges a les hortes d'Alacant. Mentre t'adorms a l'hotel Miramar prop de la platja de Taormina o el dia dels morts portes un ciri al cementiri de Fotvangen. Mentre tu, pescador, reculls les xarxes damunt el Doggerbank o bé, a Detroit, treus un cargol de la cadena contínua. Mentre vas plantant arròs a les terrasses de Sichuan o cavalques pels Andes damunt la bèstia de càrrega. Pensa-ho, pensa-ho. Pensa que després de les grans destruccions tothom demostrarà ser-ne innocent. Pensa-ho. Corea i Bikini no es troben en cap indret del mapa, sinó dintre el teu cor. Pensa que tu tens la culpa de totes les atrocitats que lluny de tu es cometen.
Pensa-ho. Pensem. Pensem que és molt important el que fem. Tot el que fem és important. Tot afecta el nostre entorn. I per això escriure té molt de valor. I presentar-se en una convocatòria té molt de valor. Per això tots els participants us mereixeu la nostra admiració i la nostra enhorabona. Ara ja és el moment de fer el lliurament i hem de saber qui han estat els treballs guanyadors. Donem la benvinguda també al regidor Xavier Mercè, que no sé si trobarem una cadira també perquè pugui seure. Com que la situació és excepcional i les mesures també són excepcionals, potser de tant en tant m'haureu de dir: ei, la mascareta, ei, no sé què. Val? Però ho anirem fent a poc i bona lletra per intentar fer-ho tot. Recordar-vos només que els premis estan dotats, el primer premi, amb un regal, que és un val de 300 euros per bescanviar en llibres a la llibreria del barri La Font de Mirmir. El segon premi són 175 euros per intercanviar per llibres a la llibreria del barri, també a la Font de Mimir. I en alguns casos hi ha un accèssit, aquest accèssit té el regal d'un llibre. La dinàmica serà la següent. Jo diré, agafaré el sobre, llegiré, i la persona guanyadora vindrà, jo li podré donar un sobre, jo m'he desinfectat abans de tocar res, ningú ha de patir, i aquest sobre conté el val d'aquest premi que heu guanyat. Podreu adreçar unes paraules, però haurà de ser sense micròfon, aquí ens sentim, no crec que sigui problema. Cadascuna de les persones que sigui guanyadora pot pujar i adreçar unes paraules. Començarem per la categoria de fantasia. La fantasia. Quan una cosa ens agrada molt, diem que és fantàstica. No perquè no sigui normal i habitual, sinó perquè la trobem tan extraordinària. Extraordinària també ve a dir el mateix. Fantàstic, fora de lo normal. És una cosa, és fantàstica una cosa. Ens consta que tots els treballs presentats, com us deia abans, han estat escrits anteriorment al confinament i per tant tenen res a veure amb la situació que estem vivint. Però és inevitable pensar que en aquest moment en què no sabem si vivim en una distopia i en què volem més que mai reivindicar l'utopia tan simple de tornar-nos a abraçar, de caminar junts i de reunir-nos, aquest és un bon moment per fer volar la imaginació. I això és el que vau fer segur els guanyadors del Premi del Relat Fantàstic. A veure, tenim un segon premi i un primer premi. Començarem pel segon premi de Relat de Fantasia. Relat Fantàstic, segon premi. Títol: Déjà vu. Autor: Alfonso Barragán i Rincón, que m'han dit que no vindrà, però que hi ha dues persones per part d'ell que vindran a recollir-lo. I són? Hi ha dues persones? No, d'acord. No hi són, no hi ha problema, el guardem. Segon premi, títol: Déjà vu, Alfonso Barragán i Rincón. És a Buenos Aires? És aquest personatge? Perdó. Segon relat fantàstic. Primer premi del Relat Fantàstic. Títol: La dansa d'Auron, de Georgina Guixà i Galiano. Puja, Georgina. Et dono el premi, moltes felicitats. Si vols dir unes paraules. Moltes gràcies a l'organització, al jurat, per valorar aquest relat, que jo el tinc molt de carinyo especialment. I res, dedicar-lo a la Tanit, que espero poder-li llegir quan sigui més gran i que li agradi molt bé. Molt bé, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si vols agafar una rosa, Georgina, una per tu. Molt bé. Perdoneu, eh? A veure, si ho faig tot el que he de fer tantes coses que podria perdre. Enhorabona a la Georgina i seguim. Sabeu, sempre he pensat que els relats curts, els contes, realment també són com una poesia, perquè has de graduar molt bé la informació que hi dones i cada paraula té un valor molt important. La poesia és jugar amb les paraules, mesurar-les i entrellaçar-les per explicar i per compartir. I no cal que una poesia rimi si a dins hi ha música, perquè ja és poesia.
Si dins té música ja és poesia. I no cal que una poesia parli només de la bellesa. Si hi ha una metàfora dins de la poesia, ja fa la vida més bella. La poesia també pot ser i pot servir per la lluita, per la batalla pacífica, per aconseguir coses, per convidar-nos a fer un món millor. Els organitzadors van voler dedicar el lliurament de premis d'enguany a la poesia i per això ens van convidar a venir. Us intento explicar el que per la poesia, el que per nosaltres és la poesia. Les paraules poden ser senzilles i molt entenedores, no cal que sigui complicat d'entendre un poema. Ens agradarà compartir amb vosaltres un poema de la poetessa nicaragüense Gioconda Belli, que fa un crit a la vaga. Vull una vaga que la fem tots. Una vaga de braços, de cames, de cabells. Una vaga que neixi en cada cos. Vull una vaga d'obrers, de coloms, de xofers, de flors, de tècnics, de nens, de metges, de dones. Vull una vaga gran, que fins a l'amor arribi. Una vaga on tot es pari. El rellotge, les fàbriques, el planter, les escoles, el bus, els hospitals, la carretera i els ports. Una vaga d'ulls, de mans i de petons. Una vaga on respirar no sigui permès. Una vaga on neixi el silenci per sentir bé les passes del tirà que se'n va. Gràcies. Gioconda Belli, una gran poetessa. Deia la Gioconda Belli, una vaga de braços, de petons, sembla que parli d'ara, i fa molts anys que està escrit això, i sembla que estiguem en plena vaga sense haver-ho decidit, però ens ha tocat fer això. Esperem que això que ens ha tocat fer ara ens faci més forts i que ens ajudi a escoltar-nos i a fer-nos costat en aquests moments tan difícils. En aquests moments, com el que estem vivint ara, hi ha coses que es tornen molt més importants, coses que agafen molta rellevància. Per exemple, les paraules, ja ho hem parlat, les paraules, però les paraules que construeixen humor es converteixen en un bàlsam. Aquestes es converteixen encara en més importants. Per això, els autors dels relats curts d'humor seran considerats béns de primera necessitat i els guanyadors els haurem de tractar com a metges de les nostres ànimes. Ara donarem els premis als relats curts d'humor. Començarem per l'Accèssit. Accèssit, relat curt d'humor en castellà. El guanyador, el títol de l'obra guanyadora és Breve Encuentro i l'autora és Luisa Gutiérrez Castro. Endavant, si vols pujar. A veure que em tapo. Un llibre per tu. Gràcies. Si vols dir unes paraules. Bueno, jo només vull dir que estic contenta perquè ja m'he recordat del que havia enviat aquest relat i em sembla i és la segona vegada que guanyo alguna cosa, encara que sigui un exercici, estic molt contenta i molt feliç. Enhorabona. Si vols agafar una rosa, un aplaudiment. Està bé això, que no te'n recordis i de cop això sí que és un regal, no? Relat curt d'humor en castellà, el segon premi. El títol de l'obra és Conciències perdides. Ja m'agradaria llegir-ho. I l'autora és Maria Carmen García López. Mira-la, ja me'l deixaràs llegir. Enhorabona, moltes felicitats. Agrair en primer lloc al centre perquè m'ha permès enviar aquest relat curt, que és una divertida conversa entre la meva consciència i jo.
I després el jurat, que ha considerat oportú donar-me aquest premi. I gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si vols agafar una roda. I ara sí, el primer premi del relat curt d'humor en castellà. El títol de l'obra guanyadora és El menú de Cucufato. L'autor és Adrián Foronda Romero. El tenim aquí? Sí, Adrián. Enhorabona. No ens podem abraçar, no podem fer tantes coses, però et deixo. Bueno, més que res volia agrair al Centre Cívic, als ajuntaments, als col·laboradors i col·laboradores que organitzen tot això, perquè em sembla que és una tasca molt important, perquè com a mínim durant uns dies ens ajuden a sentir-nos com a petits escriptors i poder una mica jugar amb la literatura i l'art. I bueno, a mi m'agrada molt, la veritat és que porto un parell d'anys participant i no sé, m'agrada bastant. Molt bé, doncs felicitats. Si vols agafar una rosa. Passem al relat curt d'humor en català. Hem fet en castellà i ara fem en català. Primer l'accèssit. El títol del text és Maqueroni, amor i fantasia. I l'autora és la Montserrat Cunyat. Aquí tenim el premi, enhorabona. Mira, de vegades escric, tinc de tant tant, haig de divertir-me, estar molt bé, i escric. Molt bé. La primera vegada que em presento i mira, ha funcionat. Molt bé, doncs felicitats. Felicitats. Si vols agafar una rosa, Montserrat. Molt bé, passem al segon premi. Em sembla que no hi ha gaire sorpresa, pot ser que tothom ho sàpiga, el Quel, aquí o no, ningú sap res, eh? Doncs el segon premi del relat curt d'humor en català es titula Hi ha gat amagat, de la Georgina Argimon Maza. Aquí la tenim. Segon premi, un val per comprar llibres. Felicitats. Bueno, agrair a l'organització d'aquest concurs la possibilitat que dona de que els que volem ser escriptors, doncs, puguem participar i el fet de tenir un reconeixement també ens esperona a continuar. Molt bé. Gràcies. Si vols agafar la teva rosa. I tanquem els relats curts d'humor amb el primer premi, el relat curt d'humor en català. Sí? I el guanyador és Passant comptes, de l'autora Maria Gas de Cid. Felicitats, Maria. Doncs, moltes gràcies. Volia agrair, no, a banda del premi, l'oportunitat que se'ns dona, no, a les escriptores de temes d'humor, que és difícil a vegades trobar aquells concursos, no, que aprecien l'humor dins de la literatura, i crec que actualment és un tema molt necessari. Li dedico aquest premi a la meva filla Elena, que és la que em recolza amb els temes que escric i que m'ho llegeix tot i opina. Gràcies a totes. Molt bé. Si vols agafar una rosa. Molt bé. Fins aquí els relats d'humor. Seguim. Donem l'enhorabona a tots els premiats i seguim. Ara farem el premi a la narrativa, però jo em pregunto on està la frontera entre un text poètic i un text narratiu. És que només ens pot emocionar la poesia? Ara ens ve de gust llegir-vos un text, compartir amb vosaltres un text escrit per una cooperant de Metges Sense Fronteres. És narrativa, però s'acosta prou a la poesia i a l'emoció. Mar.
vaixell de rescat Aquarius. Rebem una trucada del Centre de Salvament Marítim del Mediterrani. Un helicòpter de rescat ens reclama. Han albirat dues pasteres. En menys d'un any hem rescatat gairebé 10.000 persones en 76 operacions. Però aquest dia hi havia alguna cosa estranya en el to de la trucada. En apropar-nos a la barca, ens va impressionar el silenci. Normalment, quan t'acostes a un bot, la gent et saluda amb la mà, et fan saber que són allí. I nosaltres hem après cançons seves i les cantem perquè ens sàpiguen amics. Ens hi vam apropar i de seguida vam percebre aquella forta olor de combustible. Algú des de dins la barca va dir que hi havia cadàvers. Ningú duia armilles salvavides. Els meus companys i jo seguíem cantant i dient tranquils, calma, en el seu dolç idioma. En abordar el bot, vaig notar que l'aigua m'arribava als genolls. Semblava una piscina de gasolina barrejada amb aigua. Aquella olor era insuportable. De combustible, d'orina, de mort. Hi havia tants cossos estesos i mig submergits que resultava difícil no trepitjar-los. Teníem clar que els havíem d'aixecar un per un per saber si algun d'ells podia ser reanimat. Seguíem murmurant notes com podíem, intentant no perdre la melodia. Els que encara eren vius no deien res, no es queixaven, estaven desorientats. Tenien ferides per tot el cos i una fortíssima irritació ocular. Estaven atemorits, muts, bloquejats. Alguns tenien esgarrapades els braços i cames, fins i tot mossegades, com si hi hagués hagut una lluita aferrissada per sobreviure. I portaven hores a la deriva així. Vam treure 22 cadàvers. Molts d'ells, de nens. I només vam poder identificar una persona. El nostre vaixell semblava un cementiri. Els supervivents només miraven el buit. És una monstruositat. No té sentit. O té un sentit que no entengui, que em repugna. Són persones que fugen de la guerra. No haurien d'haver creuat mai cap desert, cap muntanya. No haurien d'haver pujat a cap pastera. Per molts menys diners dels que van pagar els mafiosos, haurien pogut viatjar en avió. Només que nosaltres els haguéssim deixat entrar. Aquestes persones no han comès cap més delicte que creuar el mar. No estaven malaltes. Eren persones normals amb tota la vida per davant. I no havien de morir. Ja veieu com amb les paraules podem viatjar ràpid a un lloc, anant-se'n d'un lloc a un altre, anant-se'n del riure a l'emoció. Les paraules, quin poder les paraules, i l'escriptura,
una paraula del costat de l'altra. Milions de possibilitats. Bé, ara sí que ens toca donar el premi a la narrativa d'aquesta 32a edició del concurs literari de Nou Barris. Començarem per la narrativa en castellà, L'Accèssit, a la narrativa en castellà. L'Accèssit del premi de narrativa en castellà és per un text que es diu Hardcore Sádico. L'autora és la Raquel Cortés Martínez. Hola, Raquel, felicitats. Hardcore Sádico, quin títol tan suggerent, no? Té una mica de tot al relat. Però res, moltes gràcies al Centre Cívic i al jurat per el meu treball. Molt bé, moltes gràcies. Si vols agafar una rosa. Seguim. El segon premi a la narrativa en castellà. Perdona. Ah, t'ha caigut a tu. No, era el cartell del sobre. No, no, no importa. Molt bé. Anem al segon premi de narrativa en castellà. El títol de l'obra que ha quedat semifinalista, o sigui segona, és La Contable. I l'escriptora és la Laura Canora Aymerich. Donar les gràcies al jurat i també a la convocatòria d'aquest concurs. Actes com aquest demostren la bona salut cultural del nostre barri. Llavors, la cultura és terapèutica i no us diré res més. Llegir ens obre la ment, escriure ens obre el cor. Endavant, tothom a escriure. Agafi una flor. Molt bé, anem cap al primer premi de narrativa en castellà. Qui ha sigut el guanyador de narrativa en castellà 32a edició? El títol de l'obra guanyadora és La cocinera, de Jordi Picatoste Verdejo. Jordi. Aquí tens el teu premi, enhorabona. Agrair al Centre Cívic, agrair al jurat, perquè en aquest any que s'han interromput tantes coses, doncs tenir aquest petit premi que recompensat amb cultura, doncs sempre. I amb aquest leitmotiv que portem d'animar la gent a escriure i a participar en concursos com aquest, comento que jo els últims anys m'he anat presentant, no he guanyat en els últims anys i finalment doncs, he pogut guanyar, per tant, animo que tothom, encara que no tingui sort una primera vegada, doncs continuï esforçant-se. Molt bé, felicitats. Si vols agafar una rosa. Molt bé, seguim ara. L'Accèssit de narrativa en català. L'Accèssit és per un text anomenat Carta d'una mare. L'autora és Flors Moreno Aguilar, que no pot venir. D'acord. Però ella ha guanyat l'Accèssit. Se la felicita. Anem, doncs, al segon premi. El segon premi de narrativa en català és per un treball que es diu Els Invisibles. De l'autor és el Francesc Quintana Rubio. Segon premi, 175 euros en llibres. Moltes felicitats. Bé, jo voldria dir que, bueno, gràcies al Centre Cívic per aguantar la flama de la cultura aquí a Nou Barris, per donar l'oportunitat d'escriure, i m'agradaria, bueno, fer 5 cèntims del tema que he escrit, es diu Els Invisibles, i precisament quadra molt amb el poema que hem sentit abans, de la gent que ve aquí, que aconsegueixen arribar i van pel nostre districte, no?, i no tenen un ofici, els veiem remenant contenidors, els veiem vivint il·legalment, diguéssim, i per exemple allà a la seu del districte doncs cada dia hi ha un munt de gent dormint allà a la intempèrie, cada dia, no? Doncs aquestes realitats, doncs, a mi jo m'inspiro amb això, m'agrada explicar-ho,
I bé, si com hem dit, doncs, que la literatura o la narrativa és, ens serveix per tenir més idees i més coneixement, doncs bé, a través de les emocions i de la narrativa i de la literatura, doncs, també podem arribar a aquestes realitats que ens envolten i que ens poden inspirar i que ens fan ser més sensibles. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies. Vols agafar una flor? I acabem la narrativa amb el primer premi de narrativa en català. L'obra que ha resultat guanyadora es diu Obrir una finestra i l'autora és Montserrat Gil Casals. Un val per comprar molts llibres. Ja m'agradaria. Felicitats. Merci. La protagonista del conte és una senyora que ha perdut el somriure. Es pot perdre un somriure? L'haureu de llegir. Dic que vinc de Can de Bànol, del Ripollès, una mica lluny, fa fred allà. M'acompanya el meu home que sempre té la paciència de llegir els meus relats i d'animar-me molt. La meva consogra, que tot i que n'ha passat moltíssimes i n'està passant moltíssimes a la vida, sorprenentment ella no perd mai el somriure i l'admiro molt. I donar les gràcies a tots vosaltres per donar llum, música i amb aquesta festa que és molt maca i amb aquest temps de pandèmia hi posem una mica de bon humor. Merci a tots. Moltes gràcies i felicitats. Agafa't una flor, sisplau. Moltes gràcies per les vostres paraules. L'enhorabona a tots els guanyadors. Ens queda només la poesia que, com que ens van demanar que anés sobre poesia i era difícil que si érem el Carles i jo no anés sobre poesia. El nostre tema és aquest, la poesia i la música. La música entesa com a poesia, la poesia entesa com a música. Abans de donar els premis de la poesia, ens venia de gust... És que se m'oblida, eh? Això és perdre el somriure o no ho és? És la màscara més petita del món, era el nas de pallasso, però ara ja en tenim una altra de màscara. Us deia que per donar, per obrir el premi últim, el de poesia, el Carles i jo, en el nostre confinament, jo a Barcelona i ell a Cornellà, com tots, ens hem passat moltes hores observant la vida des del... el que el nostre balcó, la nostra finestra o la nostra terrassa ens permetia veure. I segurament tots hem tingut pensaments sobre aquest món en què vivim i que compartim i sobre si ho estem fent bé, si hauríem de fer alguna altra cosa, si estem escoltant la natura, si ens estem recordant que som natura nosaltres també. Ens ve molt de gust estrenar per vosaltres un poema escrit especialment i musicat durant aquesta pandèmia. Es diu Ara Natura. Ara que rego la terrassa amb tanta ràbia que les rajoles em tornen freda a l'esquitxada. Ara que odio la papallona que els geranis amb ànsia devora i lleugera les tomaqueres en forada. Ara que les gavines xisclen i amb vida subterrània s'hi amaguen coloms i alguna rata pinyada. Ara que em miro aquest retall de cel des de la gàbia. Ara, natura, t'enyoro i et reclamo en pregària. Ara que sense sentit surt tímid el sol, que cortines i protectores persianes ratllen. Ara que plou més suau que mai sobre el baciol i plenes de vent i verd les places exhalen. Ara que la platja, l'arena, sospira sola sense consol i les arestes d'aigua les tristes pedres salen. Ara que em miro aquest retall de blau des del faristol, ara, natura, t'enyoro i et reclamo amb desconsol.
ara que sé que només per amor moriria i que el pèndol fa dies que no es mou del mateix costat. Ara que els orfes del món canten el nou dia i les mares orfes de fills fan sanefes de soledat. Ara que els avis moren sense carícia i les infermeres fan màgia amb tant d'amor arrugat. Ara que em miro aquest retall de mort amb covardia, ara, natura, t'enyoro i et reclamo cada dia. Ara que ens tapem la cara amb tant de zel, que ens reconeixem només per l'arc de les celles. Ara que aviat no sabrem olorar la mel, ni reconeixerem el camí de les estrelles. Ara que una abraçada és el més gran anhel i d'absència febril se'ns mullen les parpelles. Ara que em miro aquest retall d'amor des del desgel, ara, natura, t'enyoro, et reclamo i et sóc fidel. Ara que sé que un virus ens guanya la partida. Ara que ni tots els diners del món ens salven de l'abisme. Ara que sé que ser petit o gran no és qüestió de mida i que el planeta tots som víctimes d'aquest mateix sisme. Ara que no compro cap resposta de fel guarnida i que detesto cada detall d'aquest capitalisme. Ara que em miro aquest retall de món i veig la ferida. Ara, natura, t'enyoro i proclamo, salvem-nos la vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Teníem ganes de provar com sonava el que hem estat sentint, el que hem estat pensant. Moltes gràcies. Ens en recordarem de que ho hem estrenat aquí, quan després ho fem en els nostres espectacles. Salvem-nos la vida, salvem la natura, salvem l'amor, salvem aquest món que clarament plora demanant ajuda. Salvem-nos nosaltres amb la solidaritat i respectant aquestes normes senzilles, encara que ens semblin absurdes, rentant-nos les mans, però sense rentar-nos les mans del que passa. Ajudant-nos i escoltant-nos, regalant-nos paraules i música i escrivint-les, escrivint paraules, regalant paraules, compartint paraules. Com que ens han permès fer aquest canvi, ara toca l'últim premi. És tan important com tots els altres, però la poesia per nosaltres és principal. Donarem, per tant, el premi a la... el segon premi a la poesia en castellà, tinc primer. El segon premi del 32è concurs literari de Nou Barris, la 32a edició, a la poesia en castellà, porta per títol Convergència i és de Moisés Rohmán. El Moisés és el que no hi és i el recullen en nom seu la Gabriela Rohmán i el Joaquín. Espero que m'he de tapar. Em sembla que el Gabriel no ha pogut venir perquè està... Moisés. El Moisés no ha pogut venir perquè està... És el meu pare, està a Buenos Aires, ha quedat confinat allà, li hauria agradat molt estar aquí, però ha enviat unes paraules, com que li agraden molt les paraules i no només escriu poesia, ha escrit aquest text per agrair-vos i per agrair el premi. Dice lo siguiente: habiendo sido uno de los beneficiados con un premio que me honra, encuentro más que propicia esta oportunidad para expresarles a todos los que integran este bastión que prestigia a Barcelona y ennoblece al progreso y elevación de los que apostamos por la cultura, a pesar de los tiempos trágicos por los que atravesamos actualmente, mi más cálido y fraterno abrazo. Desde Buenos Aires quiero agradecer dicha distinción, como así también, correspondiendo a su presencia, a mi hija Gabriela y a mi nieto Joaquín, quienes me representan en esta emergencia. A la señora directora de este centro, doña Celia Juárez Barreiro, al jurado y a quienes contribuyen junto a ellos a enriquecer y dignificar esta plausible actividad
les hago llegar, más allá de mi saludo cordial, la seguridad de mi consideración más distinguida y mi alta estima. Gracias en nombre de quienes aplaudimos vuestra admirable devoción. Moisés Rojman. Si no els agafau. Vinga, el primer premi de poesia en llengua castellana. El poema que ha guanyat es diu Morfosintaxis feminista, d'Alba Ferrer Baños. Un altre títol suggerent. Enhorabona, Alba. Enhorabona pel primer premi. Doncs volia donar les gràcies a tothom per tota l'organització, per fer aquest concurs i pel premi. Estic molt agraïda i moltes gràcies. I també bueno, m'agradaria convertir en vosaltres la meva poesia. Va. Posa més endavant, que hi ha més lluny. Aquí. Me arrancas de mi cuerpo, hasta te adueñas de mi nombre, y tras dejarme el alma en cuero, me reduces a pronombre. Piensas que me omites cuando evitas mencionarme, que robándome la voz vas a conseguir callarme, pero el eco es como el fuego y coge fuerza cuando rompe con los aires de tu ego. Tu presencia me vacía y soy presente que no siente. Tú quieres mi cobardía, yo ser libre y no valiente. Que no intentes definirme, ya no tienes luna llena. Y no oyeras a nadie más, aunque arrastre tus cadenas. Mi condena es la que se ha predicado, y es perpetuo pues me esperan futuros imperfectos sin pecado. Desde arriba me disparas, con más balas posesivas. Siempre creo en tu palabra por encima de la mía. Ni soy tu complemento, ni soy mujer objeto. Soy el respeto que te falta, el que exijo y me merezco. Y no me crezco, yo no me pongo a tu altura. La que mata es tu alma de destrucción masiva. Simple, opresiva y destructiva. Así es tu voz y así es tu lengua. La luna que no miente si la mente es lo que mengua. Pero ser mujer está penado. Soy de todos menos mía y es por ti incansable patriarcado. Gracias. Bé, em sembla que no cal dir res, no? Un primer premi molt merescut, seguríssim. I a més, que sigui jove. Mira, m'has fet plorar. Soc de plorar fàcil, però que sigui jove i valenta, com acabes de demostrar ara mateix, que tinguis molta sort. Som-hi. Va, ara sí que hauré de fer un esforç. En llengua catalana, poesia, segon premi de poesia en llengua catalana. L'obra premiada es diu Perspectiva filosòfica i l'autora és la Judit Ronzano García. Judit. Moltes felicitats. Bueno, vull agrair molt a la meva amiga que està aquí, que em va incitar a escriure fa res, un any, i ho així, i gràcies també al centre, a l'Ajuntament, als regidors, i gràcies per l'oportunitat, perquè és una molt bona notícia. I gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Agafa't una flor. És una molt bona notícia que la gent escrigui, que el jovent escrigui i que escrigui, a més, intentant fer un món millor a l'escriure, que és el que vaig veient que hi ha per aquí darrere. L'últim premi que donarem a la poesia en català, el primer premi. El títol de l'obra és Terra i l'autor és Xavier Pujals i Teixidor. Enhorabona, Xavier. Felicitats. Bé, moltes gràcies. Vull dedicar aquest premi a algú que està delicat, que és la iaia de l'Helena. Sí? Agrair també a l'Anna que hagi vingut a acompanyar-me. I dir simplement que la poesia o l'escriptura... Jo soc professor, jo ensenyo a escriure a la universitat, als instituts, on sigui.
crec que l'escriptura és necessària per a tots. Més que res per tenir aquell psicòleg, psiquiatre, el que sigui, a mà, on poder descarregar les nostres frustracions, les coses que no ens van bé, sobretot perquè jo sempre dic que si estàs feliç no cal que t'asseguis a escriure. Normalment el dolor és tan intens de vegades que l'has de descarregar d'alguna manera. Sí. I precisament el poema que han premiat va sobre l'antiguitat grega, feta de déus, de clàssics, una antiguitat molt idealitzada però que ara de cop posa una reixa contra la gent que no pot entrar en una Europa que a mi em fa vergonya, la veritat. Bé, i moltes gràcies. Enhorabona, si vols agafar una mica. Bé, ja hem acabat. S'ha de donar les gràcies, evidentment, a tots els membres del jurat que han fet aquesta selecció i que han tingut feina perquè hi havia moltes obres presentades. Nosaltres donem moltes gràcies a tots els organitzadors, a la Cèlia i en aquest espai tan bonic. Nou Barris, jo us podria explicar coses de la seu de Nou Barris, també tinc una relació molt especial amb la seu de Nou Barris. No podrem fer la fotografia que soleu fer per raons protocolar, bueno, del Covid, diguem, del Procicat. Queda pendent, en qualsevol cas, aquí, hola, hi ha algú que ha estat molt pendent de tot el que fèiem, per tant, un record, els que heu pujat a recollir el premi, sí que el tindreu, d'acord? I ara convido el conseller Andrés Rodríguez a fer unes paraules per acomiadar i per tancar l'acte. Moltes gràcies, Lali. Primer agrair-vos a la Lali Vareig i al Carles Bertran aquest acte poètic musical tan emotiu, realment, dona gust. Després agrair als organitzadors, amb aquesta ja 32a edició, l'impuls de la Celia Juárez com a directora infatigable d'aquest centre cívic, amb les biblioteques de Nou Barris i el Centre de Normalització Lingüística, que han sigut els impulsors durant tant de temps recolzats pel districte. Tenim també la presència de la regidora, de l'antiga regidora del districte i veïna encara de Vilapicina i Torre Llobeta i actual diputada al Congrés, Carmen Andrés, que volem agrair. Jo només dir-vos que causa molta satisfacció en els temps que corren un acte com aquest. No se m'ha acut un edifici millor que aquest, que estava abans que res i que ha vist com al seu voltant ha anat apareixent tot un veïnat amb ones successives de gent que volia viure millor i que també tenia anhel de cultura. I aquí estem. Simplement acabaré amb unes paraules, agrair-vos a tothom l'assistència, que ha dit una de les premiades, no? Que llegir obre la ment, escriure obre el cor. Necessitem obrir la ment, necessitem obrir el cor i necessitem armes carregades de futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Moltes gràcies. Als guanyadors. Moltes gràcies. Nada se espera personalmente saltante, más se palpita y se sigue más acá de la conciencia, fieramente existiendo, ciegamente afirmando, como un pulso que golpea las tinieblas, que golpea las tinieblas. Cuando se miran de frente los vertiginosos ojos claros de la muerte, se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades, amorosas crueldades. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto para ser y en tanto somos
cantar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo, estamos tocando el fondo. Maldigo la poesía concebida como un lujo cultural por los neutrales, que lavándose las manos se desentienden y evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido, partido hasta mancharse. Hago mía las faltas, siento en mí a cuánto sufren y canto respirando. Cante, cante, cantando más allá de mis penas personales. Me ensancho, quiero daros vida, provocar nuevos actos, y calculo por eso con técnica que puedo. Me siento un ingeniero del verso y un obrero que trabaja con otros a España en sus aceros. No es una poesía gota a gota pensada, no es un bello producto, no es un fruto perfecto. Es lo más necesario, lo que no tiene nombre, son gritos en el cielo y en la tierra son actos. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo, estamos tocando el fondo.